Lili i el meu company Anna. I avui us ensenyarem com funciona aquesta trompeta de cartró amb aquest programa que es diu Scratch. Hem utilitzat la placa Makey Makey per fer que funcioni d'aquí. I hi ha dues maneres de transportar energia, amb tu mateix, sí? I també amb aquesta. Espero que us hagi agradat molt i proveu a casa i a la vostra escola.